Moltes gràcies per venir, primer de tot, per respondre a la crida. I és un orgull i un gran plaer estar tots aquí reunits. Molts ens hem conegut les cares per primera vegada del món virtual. Moltes mercès. Fa molta calor i sobretot moltes mercès en el Miquel Giménez, perquè a fi de comptes l'ojo meneado aquí és ell, que es parlava dels seus llibres. La família se't quedarà fora o entrarà? La família exerceix el seu dret a l'autodeterminació. Sí, m'agrada. I fa exactament el que vol, però ja fa molts anys d'això, eh? Sí, o sigui que com que no tinc exèrcits per amenaçar-los ni Tribunal Constitucional, fan el que volen. Tenen dret a decidir o no? Ui, tant! Digue-li a la meva senyora si té dret a decidir. I al meu fill ja ni t'ho explico. La teva dona segurament no té problemes d'urnes, no? Qualsevol tupperware d'aquests que tré per casa... No, no, és que a casa no es vota. No es vota. No es fa servir. Ja li va dir l'altre dia al meu fill, diu, això no és una democràcia, eh? Si tu et penses que aquí... No, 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 no. Per tant, tot això que ens hem estalviat ja. Fi de comptes, la democràcia és molt difícil de dur a terme. Ui, tant. Per un marit més, també, tot s'ha de dir, eh? Perdoneu, les senyores presents aquí, dispenseu. Ara no voldria posar-me de cul al públic femení. Tan malament no estarà, que molt repeteixen, no? És que a la tele no fan res. Jo he arribat a aquesta conclusió. És que ja volem que el Giménez faci un programa, però no ens el donen. Com que a la tele no fan res, la gent s'acaba casant. Aquesta és la ràtio final de les relacions humanes. Tu per què et vas casar? Perquè a la tele no feien res. I el cinema i el teatre són molt cars. De forma i manera que si a la tele fessin coses, el número de matrimonis baixaria ostensiblement. Et cases? No. Estic mirant TV3. Perdona, que ho desendolles quan vols, li baixes el volum, canvies de canal, fes això amb una senyora. El volum no li pots baixar. És impossible. Canviar-la de canal t'exposes a tenir un disgusto. Un disgusto. És a dir, jo no dic ara que hàgim de substituir les senyores per aparells de televisió. No vull ser tan radical. No vull ser tan radical. Però que en circumstàncies de paritat, una bona televisió pot suplir les mancances, no totes, d'una parella, hi ha gent que se n'ha sortit bastant. També hi ha gent que s'estima més tenir un gat. Vull dir, bueno, hi ha dones que diuen abans un bon gat que un mal marit. És veritat, pot ser, s'han donat casos, eh? Els gats no donen disgustos, els gats no et cissen del sou, els gats són carinyosos, no els has de treure ni a pixar, ni re. No com el marit que l'has de treure, escolta, m'acompanyes, que és que m'haig d'anar a comprar una camisa i jo no... És que tu en saps més. Sí, no us en fieu mai d'aquesta trampa seducea. Quan un home us diu, és que tu en saps més, és que et vol passar la feina. És que et vol passar la feina. En fi, dit això, ja que ara ja hem deixat les coses clares respecte a les televisions, TV3, les dones i els homes, doncs podem continuar. Podem continuar. Una de les diferències que hi ha amb la televisió és que també la tens amb HD. Sí, amb alta definició. T'has deixat l'alta definició. Per segons quines coses, sí que va bé l'alta definició, per segons què, sí que... En fi, és igual. Molt bé, doncs ja sembla que estem ja tots una mica més aquí. Marga, benvinguda. Aviam, estem amb... Sí, tanquem una mica la porta o no tanquem? La deixem oberta perquè passi l'aire, no? Millor. Falta gent? Oh, si és veritat, hi ha el Quim. És horrorós. Aviam, què n'opina el senyor Giménez del tabac en aquests moments? En Xavier Trias, que és un bon amic meu i casualment és l'alcalde de Barcelona... L'altre dia, com que som veïns, jo visc al costat de l'Ajuntament i me'l trobo. I de tant en quant li vaig a demanar sucre, sal i aquestes coses. Sempre estàs tocant els collons, àstima. I li vaig dir, això ho tens mal vist, Trias. Tu en lloc del carril bici, hauries de fer un carril bici. I tot Barcelona, amb gent fumant als carrers, com a locos, perquè, hòstima, tothom surt a fumar, que dius, quan penca la gent aquest país? Perquè entre la gent que surt a fumar, la gent que surt a fer el talladet, la gent que surt a fer un encàrrec, 5 minuts i torno, 5 minuts i torno, la gent que ja no va, perquè està deprimida i està molt perjudicada. Hòstia, penquen 3. Això és com les obres, que penquen 3 i s'ho miren 50, no? Tothom allà mirant. No, no ho fas bé, nano, a casa això no ho hem fet mai així, i l'altre picant allà sota, no? Això aquests mesos d'estiu és especialment gratificant. Doncs jo penso això, penso que el tabac hauria de ser protegit, perquè la gent que fuma li dona molts calés a l'Estat. Molts calés a l'Estat. No sabem prou.
I això nosaltres ho hauríem d'agrair, perquè tenim la culpa de la crisi, tenim la culpa d'estar malalts, tenim la culpa de no ser independents. La culpa és nostra de tot. Per tant, hòstia, que alguns pagui el gasto, pobra gent que fa. Per uns que fan gerundio, no? Correcte, correcte. Jo els hi faria un monument amb pedres de matxero, tu. Mira què dic ara. Doncs aviam, el cos de seguretat, sisplau. Els hi dono un toc, els de fora. Sí? Doncs aleshores començarem, que els altres no tenen la culpa del vici d'alguns. Ja no es fuma més i cap a dintre. Sí, però els que més fumen són els funcionaris. Sí? I els metges. Aquests, els que més recomanen deixar de fumar, són els que més fumen. Molt bé. A veure, jo explico una cosa, perquè era habitatge. Surten entre 4 o 5 funcionaris a fumar. Per això estic allà esperant el torn. Tornen, i tornen a baixar 400 a fumar. I és de 10 minuts. Així és. Entre que venen tard. Al final tindrà raó el senyor Jiménez, i és per l'únic que sap organitzar-se realment el país. Van fent torns, correcte, van fent guàrdies... Correcte. Escolta. Tu fes torns perquè la gent... Hola, Déu vos guardi. Tu fes torns perquè la gent es portin el cotxe i s'ho reparteixin per botar les criatures. Fatal. Fes torns perquè amb una costellada un porti les graelles, l'altre la carn i l'altre el vi. Trobaràs que tots són graelles, o tots són costelles, o tot és vi. Ara per baixar a fumar. Per baixar a fumar, tothom ho té clar. On té la Montserrat? Que ha baixat a fumar? Ara hi vaig. I allà es decideix les coses importants del país. Si vosaltres sapiguéssiu que la majoria de coses decideixen fumant al carrer, i que bonic és això. El Duran fumant, burros, és clar. El Mas fotent-se, perquè ell no fuma, però en fi, i tothom al carrer. Jo no sé, davant de la Generalitat estic per muntar càmeres i que estiguin allà tots fumant i anar mirant si l'Alicia Sánchez Camacho fuma, no ho sabem això. A les gravacions de la Camarga no ha sortit. No, jo vaig veure una noia que fumava a Bangkok una vegada, no diré per on, i en fi, ara m'ha vingut aquesta imatge, lletja al cap, deixem-ho córrer. Matem el tema del tabac aquí. Sí, no? Sí, sí, va, sí, passem a altres temes. Passem al tema del vici del llegir, perquè al final, a fi de comptes, és un vici. No. Un vici saludable, el vici del llegir. Més vici és escriure. No, no? Escriure és estar malalt. Sí, sí, ara tampoc ho expliqueu. Però la gent que escrivim, tenim dos problemes. Primer, que estem malalts, estem molt malalts, i segona, que ens passem la vida contestant la mateixa pregunta, que diuen, tu escrius? Sí. Ah, molt bé. I a més d'això, què fas? Tenen santa raó. La tercera ja és la millor de totes. Però de què vius, tu? Es dona per descomptat que la gent que escrivim tenim una altra feina digna per poder explicar-la a casa, amb la tieta, quan mengem els canelons diumenge, i que a més és impossible que ningú es guanyi la vida escrivint. Això és cert. És tan cert com verídic. Ara, explicar-li a la tieta que et guanyes la vida escrivint o que t'agrada escriure és molt complicat. S'han donat molts casos. Jo des d'aquí voldria dir, si teniu fills o filles petits, hi ha un moment molt complicat, que és quan el teu fill ve i et diu, m'agradaria parlar, papa, de la meva orientació sexual. Vull ser escriptor. Amor, amor i comprensió en aquest moment difícil per aquella criatura. Se li ha de donar caliu. No el rebutgeu. Dia arribarà que el govern autoritzarà els matrimonis entre escriptors. Això ho veureu. Legal, eh? Bueno, potser no amb la fórmula matrimoni, la paraula és molt gruixuda. Potser no, perquè no es poden reproduir. Home, a veure, si els hi dones temps i algun diner perquè puguin menjar sopa, sí. Però és clar, no. I sobretot heu de tenir clar una altra cosa. Si heu de dedicar-vos a l'escriptura, busqueu-vos un pseudònim. Que ningú pugui dir, aquest és aquell que escriu, perquè et senyalen pel carrer. La família ho pateix molt. Vosaltres imagineu un fill vostre que vagi a l'escola i diguin el fill de l'escriptor. Hòstia, és que l'heu traumat per tota la vida. I si escriu coses de lladres i serons, perquè mira, si parles amb aquestes novel·les de 500 folis que descrius una cadira i només fas que parlar de la cadira vella i rònega que dius, ja està, ui, això. O parles d'una senyora que s'ha liat, elles independentistes, li ha un tio de Ciudadanos que és alcohòlic, però ella li dona el pegamento, un drama d'aquells de Benet i Jornet. Això encara, però si vols fer novel·la de gènere, ui, blasfèmia, t'escopeixen, ah, jo m'he trobat, a mi m'han escopit pel carrer, tua. Vostè què fa, novel·la de gènere, tua, i dius, escolti, per què m'escopeix, burro, poca solta, comprensió amb la gent que escriu, sobretot. No t'explico res, quan a més del que escrius és de filosofia, d'antropologia o de qualsevol de les... Això és pederàstia ja, això és pederàstia. Ja és molt més mal mirat. Molt bé, començarem fent una mica
de ressò de que has estat anomenat a l'escriptor del mes de juliol per la web de Llegeix Barcelona de l'Ateneu de Barcelona. Què? Com se sent un? Me lleno de orgullo y satisfacción y es motivo de alegría. Home, a veure, és clar, quan un escriu, d'entrada és molt gratificant que algú t'ho vulgui publicar, que ja parlarem d'això. Si algú més a més et llegeix, és l'hòstia. Si algú et compra el llibre, perquè una cosa és llegir el llibre i altra cosa és comprar, bueno, ja, et vas pel carrer dient, m'han comprat un llibre. Diu, eres tu. Ara, que una empresa de solvència contrastada com és l'Ateneu t'anomeni escriptor del mes, home, és com si el rei d'Artages m'hagués fet su personatge inolvidable. Jo quan m'ho van dir vaig dir, no, això pas possible, s'han equivocat, deu ser un altre. Em va fer molta il·lusió, sincerament. Pensa que és com una portada d'un lectures, eh? És més, i sense fer posado robado, eh? De moment, a mi no m'han dit res, eh? Algú ens ho demanarà un dia d'aquests. Ah, sí? Hosti, no fotis. Tinc molt despullat, jo, eh? Home, ara estàs guanyant molt, no, senyores? Però tinc millor vestit que despullat, eh? Ara potser seria el moment de demanar-li, no el robat. A més, a casa això no ho hem fet mai. Però i si no has robat, si sap. Per què contravent tots els llibres que es deixen, tant la senyora Dolors com el David Niven? Jo ara aquí podria fer una dissertació profunda sobre les virtuts de tenir un editor, com és el cas, que és un gran patriota català, és una gran persona, com és en Quim Torra, i que fa el que fa molt poca gent, que és intentar potenciar els escriptors d'aquí del país amb la llengua del país sense guanyar un duro. Podria fer-ho, però no ho faré. Jo publico amb el senyor Torra de contravent perquè és l'única persona a la que he aconseguit enredar la meva vida, perquè em publiqui llibres. A través d'un xantatge, d'unes fotografies, de quan ell era molt jove, i era carlí, portava una boina vermella, i hi havia més amics que aquelles fotografies, també els tinc xantatges. Deixem-ho aquí, deixem-ho aquí. No, a veure, jo publico amb a contravent perquè primer el Quim em va fer el favor de dir-me que sí, amb el llibre del Niven, després vaig dir un dia, escolta'm, tinc la idea de publicar una cosa d'una detectiu que és del Berguedà i com que és un bon afer va dir, oh que bé, posa sempre aquella cara de primera comunió, oh que bé, fem-ho no? Vaig dir, home, l'editor ets tu, eh? Sí, no? O què? Dic, no, o què, no? Fem-ho. I perquè el Quim és com si tinguessis una mare, no és un editor, és una mare, perquè et truca quan vol, perquè tu el trobes moltes vegades i no el trobes mai, però, i què, oh que bé, no? I què? Hosti, que xulo, no? I s'entusiasma. És un home que viu la literatura com si fos un miracle, cosa que en aquest país, per dir sort, és veritat. I tot li sembla fantàstic. Tot li sembla estupend. I quan et fan una bona crítica diu, què han dit, no? Hosti, és molt xulo, no? I d'aquí no el treus. És un senyor que viu en estat de gràcia. Per això no fotrà mai duros el pobre Torra. Jo de totes passades haig de dir que malgrat per la gent que va de cara a la pela i que, en fi, no parlarem del senyor Lara i aquesta gentola que fan molta pela però gens d'honor. I jo li agraeixo molt al Torra que s'interessi per les tonteries que escric, perquè, clar, un editor sense escriptor no és res, però un escriptor sense editor, que el senyor Dorca, íntim amic meu, un gran patriota, una gran persona, que una vegada em va dir, tu el que necessites és un editor. El que necessites és un editor. I és veritat, si tu tens un editor de capçalera, si tens una persona que s'interessa pel que fas, tiene la mitad del gorrino cazao. Si a més això doncs, acaba reixint i la gent doncs, diu pues que bé, m'agrada el que fas, guapa, animal, qui burro que ets, no ho facis mai més això, o no et parlarem. Home, si tens allò que en diuen un feedback, els moderns, sempre tingueu dos feedbacks a la nevera per si venen convidats a casa. Això és molt... I un background. Background fa de més mal conservar, però també va bé tenir-lo. Si tens això, home, tens guanyada el cel en vida. I a més hi ha una altra cosa. Jo vaig decidir fa molt de temps escriure en català. Només en català. I hi ha gent que em diu, i per què no escrius en castellà? Doncs miri, perquè en castellà hi ha centenars de milions de persones que ho poden fer. Però si els catalans no escrivim en català, no ho farà ningú. I si els catalans no llegim en català, no ho farà ningú. És evident que tampoc faré mai duros, però m'és igual. Com que no vinc d'això, doncs sí. Se siente. Sí, conmigo no va. Se siente. Ja sé que pot sonar una mica pretensiós, no ho és, eh? No. Ho dic des de la modèstia més absoluta i des del convenciment de que no sóc ningú.
Però potser va sent hora de que tots comencem a exercir una mica el nostre paper de ciutadans de la futura República de Catalunya. I aquesta és una manera tan tonta o tan bona com qualsevol altra, i per això ho faig amb el senyor Torra. Amb el senyor Torra podem dir que des de l'any 2008 ha fet aquesta aposta i realment és agosarada. Si més no, és un dels que creu que tant en periodisme com en humor els catalans tenim molt a dir, i exerceix com a usuari d'una nació sense estat. Per tant, se li ha d'agrair tres vegades, com a mínim.